presenta Calen Ward i agraeixo novament a l'Institut d'Estudis Andorrans la possibilitat d'intervenir en aquest cercle de càpsules d'història d'Andorra, aquesta vegada amb règim de postconfinament. El tema d'avui serà la xarxa de vies comercials al Pirineu i Andorra durant el segle I. Abans de començar, potser hauríem de trencar una primera cosa, que seria el tòpic de la muntanya com una barrera. Normalment les grans entitats polítiques solen començar a partir d'una ciutat, o que pot ser un port o mar, que pot ser un riu, i normalment van eixamplant-se dintre de lo que seria la plana. Llavors, és lògic que la muntanya pot semblar com si fos una barrera que delimita el seu territori. Una barrera que fins i tot els primers romans, a l'època de la Segona Guerra Púnica, veien clarament com una dificultat per travessar-lo, i és així que el descriuen dintre la progressió d'Anníbal, del general cartaginès, quan va anar fins a Itàlia amb el seu exèrcit, potser passant per Andorra i potser a prop, i en què es descriu tant el Pirineu com els Alps com les dues grans barreres que havia de salvar per poder arribar. Si ens situem al Pirineu, al segle I de la nostra era, estem a l'inici de l'època imperial romana. Què vol dir això? Vol dir que a la península Ibèrica ja hi havia una presència romana ja força consolidada. Tant César com Pompeu, com August mateix, tots havien cuidat d'avançar la influència romana al nostre territori. Això incloïa, a la vegada, una certa presència militar. I tenim un molt bon exemple aquí, bastant a prop, a la Cerdanya, de la colònia Iúlia Líbica, o que avui en dia coneixem com Líbia. També hi havia altres llocs. Hi ha altres llocs de l'Alt Urgell, on tenim constància, d'una certa presència militar romana. També implica una organització política del territori. Llavors, en el cas dels romans, tenim la divisió del territori en províncies, però amb una estructura semblant al nord i al sud del Pirineu. O sigui, aquí, allà on estem, ens trobem d'una banda amb la província Narbonensis, una província bastant antiga al nord, que és prolongada cap a l'oest per la província d'Aquitània, i al sud una única macroprovíncia que abasta gairebé la meitat de la península, que era la província Tarraconensis. Aquestes províncies tenien, doncs, el seu poder central, polític o militar establert, però a la vegada necessitaven una certa quantitat de transport entre les províncies, que fos per les necessitats de l'exèrcit romà, com també per lo que és l'explotació econòmica de la producció local dels territoris i la seva comunicació a la resta de l'imperi. Quins eren els seus mitjans de transport? Evidentment, el principal mitjà de transport dels romans és la navegació marítima, i ho era sobretot per un tema econòmic. El transport d'una certa quantitat de materials per via marítima sortia molt més econòmica que amb cap altre mitjà. Malauradament, al Mediterrani, malgrat que sigui una mar relativament pacífica, hi ha èpoques de l'any on és de força difícil transitar, sobretot durant l'hivern. La segona opció, sobretot per entrar dins dels territoris i desenclavar-los, seria la navegació fluvial, que també era econòmica, sobretot en el sentit baixant, en el sentit pujant contra el corrent del riu, podria ser una mica menys econòmic i sobretot una mica més lenta, i també, sobretot, era un mitjà de transport limitat per la presència de rius navegables. És clar, hem de tindre present que aquí estaríem parlant d'embarcacions relativament petites, sobretot en la nostra part de l'imperi romà. Què vol dir? Per donar-vos una idea, pensaria més aviat al mida d'un rai que no pas d'una barca grossa de comerç. I finalment tindríem el que és el transport terrestre, que clar, seria diferent segons la importància de les vies i de les possibilitats de locomoció. Aquí a la muntanya ens hem d'oblidar de les vies romanes, ben empedrades, amb totes les seves capes, tal com trobaríem a baix a la plana. Aquí a dalt eren més aviat camins, pistes, amb una mica de sort un camí com un camí ral, i amb menys sort,
sobretot aquí dalt d'Andorra, camins típiques d'animals de bast. Parlant d'Andorra, l'Andorra actual. No sabem quina entitat política hi havia en aquell moment, però parlem de la regió geogràfica. Quines connexions teníem? Doncs queda clar que amb la Cerdanya teníem diferents possibilitats per anar-hi. Una molt fàcil, que és, seguint la ruta actual, baixem a la Seu i pugem al llarg del Segre, el que seria l'estrata queretana d'aquell moment, que ja existia, i que anava fins al port de Rossino, o sigui, el que ara seria Perpinyà. També hi havia l'opció de passar pel Madriu. No podem descuidar la possibilitat de passar per la muntanya i la fàcil connexió que hi ha entre la vall del Madriu, sobretot la part alta de la vall, i el que és la part alta de la Cerdanya. Amb el Pallars també hi ha l'opció del port de Cabús, que en aquell moment segurament devia tindre més importància que actualment. Pel que fa a les connexions cap al nord, Port de Siguer, el que ara seria l'Hospitalet, sens dubte eren connexions secundàries en el segle I. Per què? Perquè no era una connexió tan directa al que seria els centres de població del nord nostre o del sud de les Gàlies. Convé recordar que en aquell moment, com és lògic, encara no s'havia inventat el tren, no hi havia el tren fins a l'Hospitalet, i això implica que el transport des de les nostres contrades fins a una ciutat com Tolosa necessitaria fer-se en dues parts. Una primera part, passar la muntanya fins a arribar a un riu navegable, potser cap allà on ara hi ha Tarrascó, d'Arieja, i després la navegació fluvial de baixada fins de l'Arieja i des de la Garrona. Tenim, doncs, el tema de camins de transport. Però què s'hi devia transportar? Doncs el transport es devia fer amb els dos sentits, tant amb el sentit d'importació com d'exportació. Pel que seria la importació, clarament, aquí, en aquesta muntanya, que on estem, s'importarien articles que es podrien dir gairebé de luxe, o sigui, oli d'oliva, vins, sobretot pensant aquí a les guarnicions militars romanes. I aquí és interessant calcular una mica els costos del transport. Per exemple, si haguéssim de transportar una tona de mercaderia, per exemple, posem àmfors d'oli, des d'on es podrien importar? Directament des del seu lloc de producció, per exemple, a la Bètica, el que ara seria al sud d'Espanya, la zona de Cádiz, o des d'altres productores més a prop nostre del Tarraconensis, en tant en un cas com en l'altre, hi hauria un cost del transport. Llavors aquí, per salvar les dificultats amb la moneda, normalment donem aquest cost en l'equivalent del valor de quilos de blat. I aquí és interessant notar que, tant com si fos d'origen relativament propera, del Tarraconensis, o si fos més llunyana, la diferència del cost és relativament petit. Però el que és el transport? Per què és això? És així perquè la major part del cost s'incorre simplement pujant des de la costa fins a la muntanya. Si anteriorment tenim una altra etapa de navegació marítima, per exemple, des de la Bètica fins a Tarragona o fins a Tortosa, l'actual Tortosa, aquesta part incorreria uns costos relativament modestos comparats al cost de pujar el gènere fins a Andorra. I pel que fa a l'exportació, doncs, sembla que no, però des d'aquí dalt podríem exportar tota una sèrie de productes, sobretot de l'activitat agropecuària, com seria, per exemple, la carn salada. L'esperna i queretana eren molt conegudes de la Cerdanya, però, sens dubte, a la zona de la Madriu també es poden produir béns molt semblants. També els formatges. També activitats forestals, com, per exemple, la pega, o sigui, la reina, que en coneixem nosaltres com pega, o fins i tot productes de la mineria. Llavors aquí, amb el que és la mineria, evidentment aquí dalt teníem mines de ferro, d'algun altre metall, i fins i tot semblaria que la zona actual de Grau Roig alguna mina d'or. Això correspon també a una hipòtesi que s'ha emès sobre mineria d'or del costat de les guilleries d'All, a la Cerdanya. Pel que fa a aquesta exportació, com es podria fer? Doncs exactament de la mateixa manera. L'únic que és interessant és, quan considerem el mapa, el que trobem és que les zones costaneres que eren menys costoses d'abastar des d'Andorra, casualment, eren cap al port d'Orsino,
al nord del Pirineu, o sigui, el que ara seria Perpinyà i potser Narbona. Per contra, al sud, una zona de Tarragona, de Barquino, d'Artosa, eren llocs una mica més llunyans i als quals solament costava un mica més per fer l'exportació de la mercaderia. I això tenia la seva importància, perquè aquí, novament, l'etapa des de la muntanya fins a la costa era l'etapa més costosa, pel que és el transport de la mercaderia, i després el seu transport marítim des de la costa fins a, per exemple, posant per cas, la ciutat de Roma, seria bastant menys costosa, seria entre un 20 i un 25% del cost total del transport. Només el segment marítim. I finalment, més opcions de transport. També ens trobaríem amb el que a mi m'agrada dir-li el transport creuat. Què seria això? Seria el transport d'alguns articles produïts dins del Pirineu i fins a altres regions del Pirineu. No cal parlar del transport de la sal, sens dubte força necessari, sobretot aquí a Andorra, amb l'activitat de pagesia, de ramaderia, també per la fabricació dels carns salades, les perna i queratana i dels formatges, sempre es necessita sal. A més, pel bestiar, lògicament. I aquesta sal s'havia d'importar a Andorra, probablement més llat de Gerri que no pas de Cardona, i això ho dic amb el permís del Jordi Pasques. Ei, Jordi. A part d'això, hem trobat també una sèrie de materials interessants, sobretot el que és el fòrum de Júlia Líbica, on hi ha una sèrie de materials, hi ha màrmols blancs, com aquest exemple d'aquí, que es pot localitzar fàcilment d'on venien. I resulta que venien de Sant Beat, o sigui, de la part alta del riu Garona, just a la seva sortida a l'actual Vall d'Aran. També hi havia altres màrmols que semblava que venien de més lluny encara cap a l'oest, de la zona de Campan, o sigui, a prop de Lourdes i Tarbes actualment. Per fer el seu transport, es pot calcular, ponderant els diferents tipus de transport, els diferents tipus de vies i els seus costos associats, es pot calcular que el transport des de Sant Beat fins a Júlia Líbica es podia fer de la manera més econòmica passant per Tor i per Sant Julià. És prou interessant. Sí que s'han de salvar un parell de problemes orogràfics, un parell de colls bastant importants, però una vegada salvats, la resta del camí és relativament pla i el seu cost, amb temps i amb esforç, és relativament assequible. Així, hora de conclusions, què podem dir? El que podem dir és que, sí, el territori de la muntanya, d'Andorra, dins del seu context de l'Alt Pirineu, segurament, fins i tot al segle I de la nostra era, a l'època romana, ja devia semblar una mica un lloc una mica llunyà de la civilització, amb totes les cometes necessàries, però a la vegada era un lloc molt ben connectat. Era connectat cap al nord i cap al sud i cap a l'est i cap a l'oest, amb camins de dificultats variables, que segurament incorrien un sobrecost econòmic per fer transitar les mercaderies, però que en cap cas feia que fos impossible, ni tan sols desaconsellat. Combinant diferents tipus de transport, segurament el que trobaríem, estant aquí al segle I, seria el que avui en dia parlaríem d'una xarxa de comunicacions multimodal, o sigui, que combina diferents classes de transport, una part per carreta, per animal d'abast, una part per navegació fluvial, amb barcasses, i una part de navegació marítima, amb barques una mica més grans, segons com convingués a cada etapa del viatge. O sigui, un lloc ben connectat i, sens dubte, comercial. Moltes gràcies per la vostra atenció i salut i agit.